Al món laboral sempre se'ns ha dit que tenim que ser persones molt emprenedores, molt pluridisciplinars. Sí, en definitiva, molts ens ho vam creure, però va haver un moment en què el sistema això no acabava d'encaixar tampoc. Però amb el temps, i segurament després de la crisi, ens hem donat compte que potser segurament aquesta és l'única sortida, però potser no com ens ho havien explicat, sinó potser més aviat des d'un punt de vista de la iniciativa ciutadana, al fer aquest primer pas i a l'afrontar, diguéssim, el crear-te el teu lloc de treball en relació a com ets tu, quins valors tens i amb qui et relaciones, no? I jo crec que detectant aquestes comunitats afins a tu, aquestes singularitats que a vegades et penses que estàs més o menys aïllat o únic al món o que no estàs identificat amb el sistema, doncs hi ha comunitats que són com tu, hi ha gent que és com tu, llavors jo abogo per ajuntar aquesta gent, per relacionar-se, compartir i construir de nou nous llocs de treball, replantejar sistemes de relació amb les empreses, amb l'administració pública, etc. Però tot sempre des de la col·laboració amb la ciutadania més implicada i la que no ho és tant, simplement la que té ganes de fer passos diferents i maneres diferents de fer.